Què tal, enganxats? Com esteu? Avui ens desplacem fins a plaça Urquinaona per esbrinar per quina cadena televisiva els espectadors veuran les campanades de Cap d'Any. Ens acompanyeu? Doncs jo segurament la segueixi a TV3, com cada any. És el que sempre veiem a casa i que trobo que és bastant neutre i vull dir, bé, o sigui, es dona un aire familiar. Televisió espanyola, o sigui, la U. Perquè, no sé, potser és la típica, la de sempre, la tradicional. Seguiré per TV3, no et sabria molt ben dir per quina és la raó. Suposo que, com acostumo, quan veig la televisió o les notícies, les acostumo a veure per TV3 i, bueno, pues, l'argument de tradició. Però... Sempre la veig a la 1, suposo que seguiré veient a la 1 perquè, no sé, és tradició també. Per TV3. I perquè, bueno, de tota la vida la meva família s'ha vist TV3 i com sempre veiem tots els transmissors per TV3, doncs és la cadena que sempre vas posar a la tele a casa. Por la sexta. En la 1. La 4, perquè mola. Les segueixo per TV3, per fer país. Per la 5, perquè cada tarda veig passar paraula i m'agrada la cadena aquesta. Sincerament, sempre ha sigut pro TV3 en programació o... M'he deixat portar, però hi ha un clàssic que sempre es manté i és la capa de Ramon García. I sempre, pues, Televisió Espanyola, per tradició familiar, s'acaba veient a casa i l'Igartiburu passa en fred i ell passa en calor. Per TV3, bueno, cada any és per TV3 i aquest any no serà diferent i a més crec la veig perquè crec que hem de defensar les televisions catalanes. Per TV3, la cadena d'aquí, de Barcelona, ja està.